taca malà. El vell Zebuló Grop i Quitó va arribar, no recordava ben bé com, al centre geriàtric de Sant Vicenç de Montalt. Només intuïa haver-se esmunyit furtivament a l'andana d'una estació de rodalies de la ciutat comtal i abandonar el tren a Caldes d'Estrac per avorriment, després de sentir una fase de desorientació de les seves. No obstant això, confiava en la inèrcia i una sensació emboirada molt familiar li suggeria que les seves accions formaven part d'un programa. Encara atabalat, davant l'entrada de la residència, va notar alguna cosa a la butxaca interior de l'americana. Aleshores va treure-la per descobrir que es tractava d'un full de paper doblegat. La llisà i va llegir un nom escrit amb llapis, Arola Clapí i Agiorita. Llavors va entendre què havia anat a fer a aquella llar d'avis. Un amic del casal del barri a Barcelona li havia esbossat un pla que, ben mirat, no deixava de ser la idea boja, sòrdida i execrable d'un pocavergonya sense escrúpols. I ell, babau, havia decidit executar-lo perquè no en tenia cap de millor per entretenir-se i perquè, al capdavall, ni se'n recordava si estava moralment d'acord en perpetrar la malifeta. La bretolada consistia en aprofitar-se físicament d'una anciana que freqüentava el pati de l'indret del Maresme. La dona, sovint solitària, ja no hi tocava gaire, però és que, a més, era dòcil, amorosa, dolça, emotiva, ingènua, inofensiva. La part més delicada era atensar-s'hi, doncs calia superar les eficients mesures de seguretat i evitar els cuidadors gelosos de la institució. Potser era tan senzill com dir que era de visita. Després, enredar-la per dur-la a la cambra seva no seria complicat, li havia garantit el cervell de l'operació, sempre que jugués les cartes de la memòria i l'oblit amb una mica de traça. A l'habitació, en Zebuló, primer, crearia ambient mitjançant una selecció de balades recuperades de la seva joventut que havia enregistrat al telèfon mòbil expressament per a l'ocasió. Sorprenentment, sense cap dificultat, havia abocat a tal efecte els temps en els que anava al ball a arrambar-se a les mosses sentint intèrprets com Bobby Solú, Gianni Morandí, Cristofa, Nico Fidenco, François Hardy, Enrique Guzmán, Los Cinco Latinus, Gino Paoli o Rita Pavone. Amb cançons com ara Una làcrima sul viso, Inginocchio de te, Alina, Legata a un granello di sabbia, Tu le garçon e le fill, Tu que besa en mi ombro, Solo tu, Sapora di sale, Què m'importa del mondo? Els anys li havien pres el do de l'erecció, no gens menys, el goig de refregar-se contra el cos d'una femella al ritme oscil·lant d'una romàntica el conservava intacte, si fa no fa. Se'n faria un fart de petonejar, de llepar, d'acariciar arreu, de pessigar, de palpar les flexibilitats, tendrums, arrugues de l'arola. La despullaria molt lascivament, amb un pèl de vici, luxúria, tota la sensualitat que li fos permesa. I la faria participar activament en la lubrificació. A continuació, la penetraria, per descomptat, amb el fal·lus o amb el que fos. Probablement, la dama no posaria cap pega perquè no hi seria tota. I què? La Gràcia, més enllà de divertir-se i esvergir-se del tedi del jubilat, reia en capturar l'escena en vídeo per poder compartir-la amb els companys tot gaudint de l'escarn i de les rialles que aquest suscitaria. Alhora, podia fer-ho públic a la xarxa i qui sap si guanyar quelcom, certa popularitat entre els onanistes desviats, almenys. Així fou que en Zebuló es plantà a la recepció del recinte, on un vestit d'infermer va aturar el seu avenç. Molt bon dia, senyor. Digueu-me en què us puc ajudar. Bon dia, bon home. Vinc a veure una interna, la senyora Clapí i Agiorita. Em sap greu. Avui els nostres hostes són d'excursió a la platja de Caldetes. Tornaran cap al tard, però llavors serà fora de l'horari de visites. Si volguéssiu tornar demà... Ah, bé. Mercès. L'avi Grop, fugisserament decebut, enfilà el camí de la sortida i, tot seguit, continuà caminant sense rumb a la recerca d'una parada d'autobús per carrers que el van portar a una sendera. Va progressar per aquesta al llarg d'uns metres, però, en reconèixer el seu desconcert i rendir-se a l'evidència de que s'havia esgarriat, va girar cua. En tal moment, va topar-se amb un individu que, sense ell haver-se adonat, l'havia estat perseguint de feia estona. La persona, jove, corpulenta,
de pell més aviat bruna, va parlar primer. Què sou de la senyora Clapí? Amic, només amic. La vella no té amics, no té ningú. Prosseguí bruscament el malcarat. Què en voleu d'ella? Enxampar el patrimoni. Com? Dubtà l'ancià. Si us plau, sóc un jubilat. Què us empatulleu de patrimonis? Aleshores, l'home va fer un pas endavant per arreplegar en un puny la tela de la pitrera i part de la corbata sedosa del iaio de manera amenaçadora. Digué contundent. Aquest botí és nostre, entesos. Foteu el camp, vos i els vostres conxorxats, i no torneu. De comiat, va prendre embranzida amb el braç lliure i, amb la mà ben oberta i extrema violència sobtada, va etzibar una cleca ben seca al lateral del cap d'en Zebuló. En tocar, el terra gairebé ja no hi era. Va pensar en els seus darrers segons de vida. Cony, què ha estat això? M'han ben fotut.